I és quan la pluja desdibuixa l'entorn que escric aquests versos de trencades tardes de tardor i els veig néixer de les branques nues que s'insinuen darrere la finestra, del fang espès que emmolla les meves tossudes passes cap al quissapon, de la molsa que s'estarrufa mentre braça l'escorça de la roca que rebel rellisca entre les llàgrimes de l'univers, del raucar d'una granota en viure la frescor intensa del cel, del bramir del riu que es llença salvatge cap a la mar i del meu paraigua vermell que em recorda que el nostre foc, tot i la pluja intensa, encara manté la brasa i no puc més que sortir a buscar-te.